aquí en el resto del passatge, s'ho miraven en el cel. Jo tinc un polo de menta i no ens vam tallar ni un pèl. 300 persones van omplir lo pati per veure en directe l'espectacle a pleno pulmón del polifacètic cantautor. Sol dalt de l'escenari en estat pur, Albert Pla va fer vibrar els assistents amb la teatralització de les seues lletres, unes cançons amb històries tràgiques i quotidianes on la calma es transforma en tormenta i la comèdia conviu amb la tragèdia. Es nota que l'artista sap dominar molt bé l'escenari i la gent realment ha disfrutat moltíssim, ha sigut com un viatge, no? Tota l'estona a través d'un munt d'històries diferents. A mi m'ha encantat, trobo que ha sigut un èxit. Mai hi havia hagut tanta gent aquí. D'aquesta manera arrenca enguany la desena edició del Festival Es Trobe, el certamen de vídeo i art digital de les Terres de l'Ebre. Per tercer any consecutiu, el festival aborda el tema de l'humor, aquesta vegada, però, des del punt de vista de l'humor negre, amb una exposició col·lectiva de 6 artistes i un programa online. Aquest tercer tipus d'humor que hem recorregut en les dues anteriors, doncs ens faltava el més salvatge, que és l'humor negre, i va molt sobre temàtiques extremes que voregen la mort, el sexe també. Intento explicar, no, lo que serien los poders fàctics, no, que nosaltres realment no som més que joguines, no? I no es diuen el que hem de menjar, no? No es controlen el que seria els aliments, tu pots menjar això, pots menjar allò, tu ara et toca anar a la guerra, tu has d'anar per aquí, tu has d'anar a comprar allò. Està una mica inspirat també en la Fúria de Titanes, l'antiga, la del 1700 i pico. L'exposició es podrà visitar fins el 30 d'abril a l'Opatis, Centre d'Art Terres de l'Ebre, a Amposta.